és el simulador del variador IASCA V1000 que anem a treballar al taller. A la part esquerra tenim representat el que seria el variador físicament, amb el seu display, els pulsadors de què disposa i així el que seria el menú de navegació per als diferents paràmetres. Si pulsem en la fletxa podem llevar la tapa i veure tots els terminals de connexió de què disposa. Estos terminals de control estan representats així a la part dreta per a que puguem fer simulacions. També tenim en esta pestanya per a poder simular alarmes o fallos del variador. I per últim, així baix, en el panel de control tenim per a connectar el variador, després per a poder simular entrades analògiques i també per a poder simular que seria la corrent del motor i el par. I per últim, així a la part dreta, tenim una representació de com gira el motor, on podem veure el sentit de gir i també les revolucions. Per a configurar el variador hem d'anar a veure la documentació. La majoria de variadors solen tindre una guia ràpida que ens facilita la configuració dels principals paràmetres. Esta és la de l'V1000 i com veieu així ens indica les passes a seguir. En primer lloc, molt important, hem d'identificar el modelo del variador. N'hi ha dues maneres, a partir de la referència, buscant la documentació o també en l'etiqueta que sol portar pegada a un lateral o darrere de l'equip electrònic. Bàsicament ens hem de centrar en dos punts. El primer, l'alimentació del variador, per veure si és un variador monofàsic o trifàsic i a quina tensió. I en segon lloc, molt important, la potència d'eixida. És la potència màxima que pot suportar el variador de freqüència i que per tant hem de tenir en compte de cara a controlar el motor. Així tinc una imatge del variador que tenim al taller. Anem a analitzar-la. Com veiem, la potència màxima del motor és 0,37 kW, el que vindria a ser mig cavall de potència. L'entrada alimentació trifàsica de 400 volts i l'eixida trifàsica fins a 400 volts i una freqüència màxima de 400 Hz. El següent punt ja seria connectar el motor i alimentar el variador. Per això té el variador 6 borres, com veieu així, 3 d'alimentació i 3 per al motor. En el cas de que siga el variador d'alimentació monofàsica, només utilitzarem aquests dos primers per a connectar fase i neutro i la manguera del motor a els terminals UV i W. En el cas de que siga el variador trifàsic, alimentarem les 3 fases. El tercer punt ens diu la guia ràpida que és testejar el sentit de gir del motor. Això és molt important, que el motor, al posar-lo en marxa, vagi en el sentit adequat, que en regla general serà el del sentit de les agulles del rellotge. Aleshores, així ens indica com ho hem de fer. Anem a fer-ho directament en el simulador. I el que hem de fer és, en primer lloc, pulsar el botó de local. Quan el pulsem s'activa el LED. Si el desactivem és control remot i este pulsador el que ens permet és, en cas que estiga local, l'ordre de marxa i la consigna de freqüència la donem directament des dels pulsadors. En el cas que estiga en remoto, l'ordre de marxa i la consigna pot vindre, depenent de la configuració, a partir dels terminals d'entrada o via comunicació. Aleshores nosaltres activem el local, ara li donem a Enter, parpadeja i li posem la freqüència que volem, per exemple 30 Hz. Li donem a Enter, apareix End com que ha gravat el valor i ara ja, si li donem a Run, el motor començarà a girar. És ara quan hem de comprovar el sentit de gir del motor i en cas de que no sigui adequat el desconnectaríem i canviaríem dos de les fases del motor.
A continuació hem de seleccionar el mode de control del variador des del paràmetre A102. Bàsicament tenim dues opcions. La primera, la que ve per defecte, l'opció 0, és el que s'anomenaria un control escalar. Este és el control més bàsic en el que la velocitat requerida s'aconsegueix modificant, controlant la relació de tensió-freqüència. És un tipus de control en el que el variador no té en compte, per exemple, les descompensacions que es poden originar en un canvi de càrrega i que per tant té una precisió més limitada. També, com diu així, en el cas de que vulguem controlar dos motors amb un únic variador seria l'opció, i també si per exemple hem de substituir un variador en el que desconeguem els paràmetres anteriors. L'altra alternativa que tenim, l'opció número 2, és el que s'anomena un control vectorial. Este control és més complex i és un control en el que el variador el que fa és analitzar la corrent i controla de manera independent el flujo magnètic i el par, aconseguint una elevada precisió i un control més exacte de la velocitat. El següent punt seria configurar les dades del motor. El variador necessita conèixer quines són les característiques del motor que li hem connectat, una per a poder evitar sobrecàrregues i dos per a efectuar un control el més precís possible del seu comportament. Penseu que el variador és un sistema de control en llaç obert en el que no hi ha una realimentació real respecte a la velocitat a la que està girant el motor. El que fa és un control de tipus escalar o bé de tipus vectorial segons configurem el variador i que ja veurem més endavant. Aleshores, per a configurar les dades del motor tenim una opció que és esta, l'autotuning, que és una funció que tenen la majoria de variadors i que permet, a partir d'una introducció d'uns paràmetres bàsics, el propi variador analitza, posa en marxa el motor en diferents sentits, amb diferents rampes d'acceleració, etc. I el que fa és analitzar el seu comportament i gravar-se els paràmetres relacionats. Molt important, per a fer aquest procés, el motor ha d'estar lliure de càrrega, no pot estar connectat ni acoplat a ninguna màquina, necessita llibertat en l'eix. En el cas de que no fos possible, aleshores sí que hauríem de fer una configuració manual. Bé, anem a veure primer l'autotuning. Hem d'entrar directament en el menú en el grup de paràmetres Attune, que si vegem així en el variador seria este grup últim, el tenim així, i a partir d'ahí hem d'introduir estos paràmetres del T102 a el T107, que, com podem observar, estem parlant de que el 0,2 correspon a la potència, tensió de treball, intensitat nominal del motor, freqüència, número de polos i velocitat nominal. Una vegada hem introduït tots aquests paràmetres, li donem a Run i començarà el motor a girar. Hem d'esperar fins que acabi el procés i una vegada ho faci ens apareixerà en el display el missatge de End. Així nosaltres en el simulador, si intentem introduir aquests paràmetres, el sistema ens diu que no és possible perquè evidentment estem parlant d'una configuració física. En cas de que vulguem configurar les dades del motor de forma manual, venim així a la guia, en l'apartat 5, puesta en marxa. Aquestes són les passes que hem seguit. I en l'opció de l'autotuning ens diu que en cas de no poder fer-ho, hem de configurar freqüència màxima i tensió en els paràmetres del grup E1 i també les dades del motor en el grup E2. Aleshores, la taula de paràmetres és l'apartat més important del manual, el tenim en la pàgina 22. I així tenim el grup E1, que correspon amb paràmetres relacionats amb la corba tensió-freqüència. Recordem que en un variador, a mesura que va augmentant la freqüència, ha d'augmentar la tensió per a mantenir el par. Aleshores, este variador permet definir aquesta corba, aquesta relació tensió-freqüència, també permet, té el que s'anomenen uns patrons predefinits i que es poden configurar per a
tindré un variador pues, que tinga un par reduït o un par molt elevat en el rang o un par constant. Val? Nosaltres per ara no anem a tocar-ho. Aleshores, el que anem a configurar bàsicament són estos 4 primers paràmetres. El primer, EU01, correspon a la tensió d'entrada, és a dir, a l'alimentació que té el variador. Ficarem ahí 230 o bé 400. Després, freqüència màxima d'eixida, és el tope que volem ficar-li al variador de freqüència, que pot estar marcat per l'aplicació, per el procés pròpiament, o també per les limitacions mecàniques que pugui tindre eixe motor. Després també la tensió màxima d'eixida, l'EU05, que com a molt correspondrà a la tensió d'entrada, i per últim el EU06, que és la freqüència base, que en el nostre cas serà de 50 Hz. Això són els 4 punts a configurar. I del grup E2, que correspon a les dades del motor, tenim el E201, intensitat nominal del motor, la que vinga en la placa segons la configuració que hem fet de la caixa de bornes, l'E202, el deslliçament en hertzos, que com sabeu la fórmula és velocitat de sincronisme menys velocitat nominal partir de sincronisme, i en aquest cas el que ens dona ho multiplicarem per 50 perquè ens ho demana en hertzos, no en percentatge. I per últim el E204, que correspon amb el número de polos del motor. Després tenim altres paràmetres com la corrent en vacío, la resistència de línia o la inductància, que són valors que no venen en la placa i que ens hauria de subministrar el fabricant, o en el cas de que haver fet l'autotuning, aquests valors sí que els enllaça ell directament. Anem a veure-ho en el variador, on se configuren aquests paràmetres. Així en el menú tots els paràmetres estan en l'opció de paràmetres, que ara que s'hi fica program, és l'opció de paràmetres, par. Aleshores, baixem, tenim així paràmetres, entrem i ja ens apareixen tota la taula de paràmetres que havíem vist en el manual. Anem a el EU01, que correspon amb la tensió d'entrada. En aquest cas li ficarem ahí 230 o 400 volts. Després havíem quedat també el E04, que és la freqüència màxima d'eixida, que ahí podem ficar el màxim, que com vos he dit depèn del procés o inclús del motor. Després tindríem el E105, que és la tensió màxima d'eixida, posarem la mateixa que la d'alimentació, i per últim la freqüència base, l'EU06, que ho deixaríem en 50 Hz. Ja tenim el grup EU configurat, ens n'anem ara a el E2. E201, intensitat nominal, vegeu així fica 1,9 amperes, fiquem el de la placa. Després el 02, deslliçament en hertzos, 2,9 és el que és per defecte, ho calculem i ho posaríem així. I després el número de polos, per defecte B4, fiquem és que tingui el motor, que com sabeu és un valor que se pot deduir a partir de la velocitat. I amb això tindríem ja configurat les dades bàsiques del motor.